que heu tingut aquest tracte així tan proper amb la gent i que us ha vingut tant a això que dius de preguntar i dubtes així, més o menys, quina opinió heu pogut anar com agafant així generalitzada que s'ha quedat la gent amb la biblioteca? Sí, estan molt contents amb la biblioteca. Jo, una mica hi ha això que tu dius, que falten llocs. Hi ha hagut algun dia que ha sigut com crític, perquè hi havia molta més gent que espais per seure, i estava tot ple. Però en general estan contents. Estan contents, per exemple, d'aquesta sala de dalt que queda tan com diàfana, tan oberta, que hi hagi una aula de noves tecnologies, l'espai del pati que dona com, no sé quina és la paraula, esponja una mica tot l'espai. I sobretot de la sala d'actes, també és un dels espais que la gent ha agraït moltíssim. Perquè un espai condicionat per fer-hi actes, que no sigui molt gran com el centre cultural, ni molt petit com a la sala de les columnes, calia. I llavors aquest espai ha sigut molt benvingut. I en general tot el poder connectar-se a internet, el poder... que hagi entrat un equip amb tantes ganes de treballar també, perquè és cert que és un altre dels guanys que té la biblioteca. Hem augmentat 3 persones i es nota molt. Es nota molt per bé, precisament, perquè es tenen moltes ganes de treballar i és engegar un projecte nou amb gent nova, amb ganes de tirar-ho endavant i realment el treball se'ns fa molt agradable. D'acord, i bueno, hem parlat d'això de felicitacions i així, però de queixes, a part d'aquesta que em deies de l'espai, n'hi ha alguna així de que s'hagi fet molt present o més bueno, o menys? Bueno, no, perquè alguna queixa... Vam tenir algun problema informàtic els primers dies, que vam fer el préstec el dia de la inauguració, per exemple, i quan ja portàvem uns quants préstecs fets ens en vam adonar que la data de retorn que quedava gravada era 3 dies després, i vam dir, ostres... Clar, estem dient a la gent, tens el llibre per un mes i aquesta màquina ens està dient que d'aquí 3 dies. I llavors, clar, començaven a arribar avisos a aquestes persones de t'ha passat el temps de préstec. I clar, dient, a veure, amb què quedem. Sí. Però bueno, a part d'aquesta incidència, que de fet va ser un problema informàtic que ja ens venia des del servei de biblioteques. I després ho vam arreglar i ja està, ja no hi ha hagut res més. Però no, trobo que... No sé, alguns deia, aquestes butaques de la sala de revistes no m'agraden, però després trobes d'altres, que bé que van, perquè són altes, perquè si seu bé, no sé. Hi ha opinions per tots els gustos, sí, no, però en generalment el que percebem és com molt positivisme, en aquest sentit. Home, així ja és bona senyal. Sí, sí, sí. Doncs bueno, i ara només per anar acabant, que ens diguessis una mica, doncs, per tu mateixa, quin creus que és el punt fort d'allò de la nova biblioteca Mar de Vilalba renovada? I... Jo crec que el punt fort realment és el personal que hi ha, És el... perquè és un personal que amb capacitat de portar moltes coses noves. I l'altre punt fort és que realment tenim un espai amb condicions per poder tirar endavant moltes activitats. Aquest mes d'abril encara no tenim un plàning d'activitats, però el mes de maig ja comencem a moure algunes coses. La idea és poder anar fent cursos d'informàtica al llarg de l'any. Més que cursos d'iniciació a la informàtica, que d'alguna manera també n'hi haurà algun en aquest sentit, cursos per navegar millor per internet, per treure-li més rendiment al correu electrònic o al Google, o aprendre a fer un blog, o l'avantatge d'un Facebook. Bé, una mica investigar tota aquesta part d'internet 2.0 i oferir-ho en forma de tallers o xerrades o cursos. I l'altre vessant així que li volem donar bastanta importància és a la secció infantil, que acostuma a ser bastant la zona oblidada de moltes biblioteques públiques i nosaltres ara tenim un espai espectacular i per tant allà pot donar molt de sí. I l'altra part és tot allò que fa referència a la comunicació, amb qüestió de cursos d'expressió, tant oral, corporal o escrita, fins i tot. Està molt bé.
Doncs bé, ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver-nos dedicat aquest temps i sobretot també doncs, per l'espai que ofereix la biblioteca, el material que s'hi pot consultar i bé, doncs, per aquestes noves instal·lacions que sembla doncs, que tenen molt bona rebuda. Sí, i tant. I bé, doncs, gràcies per haver estat aquí. Moltes gràcies a vosaltres. D'acord. Bé, doncs ho deixarem aquí per avui. Ens tornarem a trobar dilluns que ve al mateix espai, a l'entrevista d'actualitat, a la mateixa hora i aquí mateix. Gràcies per ser-hi.